Evidentment estem passant una situació de màxima dificultat econòmica, però, repeteixo, és un repte important i com ja ho vaig fer en el 2003, perquè conceptualment era el mateix, unes despeses doncs, gairebé insostenibles o molt elevades, una reducció d'ingressos, un deute astronòmic, i ara hi ha més instruments al mercat que ens ajudaran a revertir aquesta situació. I ara ens trobem en què fons d'inversió, entitats financeres, asseguradores, han entrat al món del futbol. Per què han entrat al món del futbol? Perquè a vegades ho expliques i sembla que no, mira, ara m'ha aparegut. No, el futbol ara està regulat. És molt atractiu per aquests fons un club com el Barça, un club de l'elit, que a més doncs, té una imatge de marca molt potent.